les reclamacions dels treballadors i treballadores de l'Hospital de Jesús al Parlament del nostre país i he registrat una bateria de preguntes dirigides al conseller de Salut, al senyor Argimon, perquè volem saber si es tindran en compte o no les reclamacions que han fet públiques estos dies per part del comitè de l'hospital. En aquest sentit, el que demanem des del nostre grup és un calendari clar per saber si es pagaran i quan les diferents DPO i sobretot que es tingui en compte que aquest centre hospitalari ha estat referent en la pandèmia a les nostres comarques atenent a més de 500 pacients i que per tant això també s'ha de veure reflectit amb un reconeixement al conjunt dels treballadors i treballadores. I finalment també hem preguntat si pensa el conseller millorar el finançament d'aquest centre hospitalari, de quina manera i amb quines quantitats ho pensa fer. Per tant, són tota una sèrie de preguntes que hem registrat formalment i ara esperem que per part de la Conselleria de Salut se ens doni una resposta i evidentment des del nostre grup parlamentari, des del nostre grup municipal continuarem treballant per a aquesta resposta vingui el més prompte possible i que sigui positiva per al conjunt dels treballadors i treballadores d'aquest hospital.